ser clar. Disculpe, Mariola, de veritat, que ha estat una mica per la truca. Benvingudes i benvinguts a aquest acte que hem fet a vosaltres avui dintre de la campanya que està fent la CUP pel sí. Intenta el tema lliure, vol dir, prendre part. Direm, doncs, que la que estem dintre de la campanya del sí de la CUP, de sí a tot el i de sí a la independència, i que la vista campanya que estem fent la CUP també estem treballant i vam ser sistemàtics, perquè com bé sabeu, de la CUP la independència no només és una eina d'alliberament nacional, sinó que també considerem doncs, que la independència és una, o pot arribar a ser una molt bona eina també de transformació social, i ens hem dit, per tant, hem focalitzat alguns eixos, alguns temes que considerem doncs, que són els àmbits socials, polítics, econòmics, més prioritzats per a intervindre perquè es poden anar a les necessitats si detenem d'alguna manera crear un estat amb justícia social. No? I hem dit, per tant, avui el tema o l'eix temàtic que més treballaré o el que més parlaré serà el tema de la educació. Em sembla que explico una miqueta com havíem de vist l'acte, que no sé com el que vam fer, perquè el tema de la puta, perquè el principi era el carrer, i ja no sé com el principi l'acte, farem un petit parlament jo mateix, farem un nom de la família de la Cinta Tortosa, parlarem una miqueta en termes generals de per què sigui el referent de l'interprofia de l'independència, després li donarem la paraula de cada dia d'intervenció més llarga Carles Riera, diputat per la CUP al Parlament de Catalunya, i que ell sí que tindrà una miqueta més el seu discurs en l'eix temàtic de l'educació. Un cop acabat aquest acte una miqueta més polític, doncs si vull va poder fer un deure i tenir importants també per fer el seu pare, i després ja li feu, tenim programat al carrer, no sé si ho podem fer o haurem de programar el clínic, però el concert o l'actuació musical de Miquel del Baix. No? Vam pensar que podíem començar aquest acte d'alguna manera una petita també l'únic, perquè avui, per als que no són de tot tota, però de fins a saber-ho, podem començar l'actuació de tot tota i podem parlar de això amb el concert. Doncs bé, comencem doncs, la meva intervenció. Direm que queda un mes i dos dies per a la realització del referèndum, que sabem que en aquest el mes segurament l'ofensiva de l'estat espanyol s'anirà intensificant, com de fet hem vist ja en les últimes setmanes, i per tant, doncs, que hi haurà més obstacles, que segurament seran forts, que hi haurà més amenaces, que hi haurà més discursos de la por, però també sabem que formem part d'una societat on l'àmplia majoria, és una majoria que està a favor, que vol decididament fer aquest referèndum. També sabem que formem part d'una societat que ha demostrat una notòria capacitat per a organitzar-se i també de mobilització i per tant confiem en aquesta possibilitat capaç de sortir al carrer i que hi hagi falta per a poder efectuar aquest referèndum. Per tant, sabem que el nostre límit és fort i que a més els nostres símbols a l'hora de fer muntatges, de respondre les files, per saltar-se a la torera la divisió de poder, però també sabem, com ja deia Vicent Andrés Esteller, que no podem fer res davant d'un poble unit, alegre i combatiu. Per tant, considerem que l'actitud ha de ser optimista i pessimista, i que si l'optimista vull dir, que no hem de tenir por ni de fallir en els nostres anells de difícils de llibertat, que justament per això són difícils, però que cal estar tot a l'hora i que de fet ja volíem estar perquè en aquesta recta final doncs podem dir que implementarà aquesta ofensiva per part de l'estat espanyol que de fet jo m'atreviria a dir que ja s'ha intensificat prou almenys els discursos que s'han donat els discursos des del passat 17 de setembre, no? Creiem en aquest sentit que cal assenyalar i donar importància al paper que està fent la premsa en tot aquest procés, en tota aquesta guerra bruta que està fent l'estat espanyol contra l'independentisme. Creiem que és important doncs, assenyalar aquells pseudoperiodistes i aquells mitjans de comunicació que directament doncs, estan exercint com a lògic de pressió des de fa anys de l'espanyolisme més ranci, no? Arribant a difondre notícies sense cap tipus de contenció
clase periodística, voy a utilizar el centro de periódico, o directamente puede ir a una operación bruta, teta, de los estudios institutos del Estado, tal con el sabón, por ejemplo, de la nomenada operación Cataluña, ¿no? En BIS, con son capaces, las nuevas circulares, los artículos de opinión, afirman mentales barbaridades, sense cap fonament i coherència, més enllà de l'interès clar de desacreditar i generalitzar el moviment independentista català. Sembla que tot val i que tot és difícil per mantenir l'estatus quo espanyol. Fa anys que polítics i periodistes intenten desacreditar-nos, intenten desacreditar el independentisme i a la CUP encara més, relacionant-nos amb opcions ideològiques podríem dir no legítimes, com ara per exemple el feixisme. Són moltes les acusacions, des de gent anònima, però sobretot des de periodistes, de mitjans de comunicació i també periodistes, que s'acusen als independentistes catalans de posicionaments antidemocràtics, autoritaris o fins i tot sentint-la de feixisme. No? Direm que només cal recordar l'article d'opinió que va escriure el Pedro González, que és la part d'una mica anònima, que parla de l'expresident del govern espanyol en el 2015, en el que directament se relacionava el sobiranisme català amb el nazisme. Tampoc podem oblidar les titulares que va fer el Gran Mestó el 2015 per part del columnista de l'ABC, Germán Pérez, que és també col·laborador del TV, en el que deia que actualment el nazisme alemán solo tuvo 12 años y se puede dar a lo que creo que aquella generación fue durísima. En Cataluña llevan 35. Es decir, ¿no? Que se les acusa, precisamente la gente que existe, que el que volem de alguna manera es tomar al pueblo de Cataluña la opción de poder decidir si lo ser y lo que es un poco, presentar un referéndum, no se les acusa de nazi, la cual cosa no es que se escucha que la no falta, sino que viene es banalitzar el que va suposar el principi del racisme a Europa. No? Direm, doncs, que avui, però, volíem centrar-nos una miqueta en els tuits, en els comentaris, en les edicions, en les vinyetes, en els articles d'opinió que han hagut dels principals mitjans de comunicació de l'Estat, que també és la Unió de Catalunya, o titulars de periodistes que treballen per aquests mitjans, que després dels actes criminals que va patir Catalunya el 17 d'agost, doncs pensem que són inadmissibles i que cal denunciar que públicament i que ara que en parlem i cal que els condemnem i que no els acceptem com a normal ser molt habitual que últimament s'estiguin convertint. No? Per no deixar el nostre estimat Germán Pérez, el columnista de l'ABC, simplement dir que en el seu perfil de Twitter el mateix 17 d'agost, quan encara no feia un home que s'havia introduït el Estatut de Janés a Barcelona, ell va relacionar directament aquest fet amb les protestes que s'havien fet a la ciutat de Barcelona per l'elecció del turisme. I a més s'havia relacionat directament amb la CUP. No? Textualment, el que havia dit respecte al Estatut de Janés de Barcelona és que és turismofòbia en un ampli sentit, la CUP a l'oest. No? De fet, després, aquest mateix periodista va escriure un article, una columna, per a poder explicar millor aquestes paraules i en aquell article se qualifica com a camarades dels autors violents que es van produir a Catalunya el 17 d'agost, se diu que els nacionalistes catalans o els espanyols d'esquerres doncs són camarades dels autors d'aquests anys que van haver a Barcelona, perquè literalment deia que tots compartien l'odio a la muerte d'un estudiante. No? Podríem llegir i llegir moltes de les barbaritats que s'han dit, moltes de les notícies falses, no? Tothom va llegir que la pastoria de la premsa del Estat espanyol se va fer això, per exemple, que una notícia que era fàcilment contestable i que era una mentida, però que era molt perniciosa i perillosa, no? És que se va dir que el conductor de la furgoneta que havia atropellat havia fet l'atropellament a Barcelona era militar, no havia participat de l'Assemblea Nacional, no sé si ho diria directament, però sí que parlava de que havia participat com a voluntari de l'independentisme i que un cop aquesta informació estava desmentida, doncs tampoc és igual, si continuava incidint en aquesta idea de relacionar no? qüestions tan dramàtiques com ens va passar el 17 d'agost amb un moviment tan legítim com que ens ha demostrat
moviment, no? En aquest sentit, també recordar, però, i amb això ja acabaria, que, doncs, que el 2015, el Mundo, perquè està bé de vegades fer-me de la biblioteca i veure d'on venim i veure com se van crear els passos discursos i com de perillós és això, el 2015 el Mundo va publicar una notícia amb el següent titular: los sobiranistas buscan el apoyo de los grupos islamistas. I com a subtítol d'aquesta notícia s'afirmava: la policía constata la relación entre el desafío independentista y la expansión del imperialismo en Cataluña, donde se concentran 50 mezquitas salafistas. Relación al fenómeno con que el independentismo busque el apoyo de los ideales musulmanes, ¿no? Es decir, si yo no creo que se destruye, no es crear alarmismo, sino que el contrario, porque creen que es importante que un ejercicio colectivo de manifestar el nostre rebuig i la nostra indignació davant comentaris d'aquest tipus que constantment se'ls està voltejant com a moviment independentista i que en tot cas hauríem de donar la importància d'intentar contraargumentar-los, no? Perquè ja sabem que ja ho van aficionar en aquest moment, que una mentida que se repeteix moltes vegades se pot arribar a creure que és molt absurda que aquesta mentida puga ser lluny, no? Així doncs, que aquestes piulades, aquests discursos, podríem dir que les podríem introduir tranquil·lament en una versió actualitzada de l'obra d'Eduardo Galeano del món a l'Ingrés. Podríem parlar que l'estat espanyol, a principis del segle XXI, doncs parlem malauradament d'un món molt a l'Ingrés. Això les me deia. Llavors diria... Llavors, en aquest sentit, diem doncs que en el món a l'interès de l'estat espanyol, de principis del segle XXI, resulta que volem fer una consulta a la ciutadania mitjançant un referèndum per resoldre un conflicte polític, resulta que això, en el món de l'interès de l'estat espanyol, és feixista. Resulta també que el món d'interès de l'estat espanyol ens quedem reiteradament el dret de l'autodeterminació de la nació catalana, els que denuncien a les institucions per consultar de urnes a la ciutadania i els que violen sistemàticament la divisió de poders, resulta que en el món al revés aquests són els màxims defensors dels valors democràtics. No? També, al principi del segle XXI, el món al revés que resulta ser l'estat espanyol es relaciona actes criminals en el que han hagut desenes de morts i múltiples víctimes amb un moviment independentista català, no? El moviment independentista català, que en els últims anys s'ha demostrat que té una gran capacitat d'organitzar les manifestacions potser de les més basiques de la història dels països catalans i també de l'Estat, i que en cap d'aquestes manifestacions tan massives han hagut disturbis o incidents remarcats. Per tant, parlem del món a l'inrevés, on un moviment que ha sigut l'exemple, no? Podríem dir, del pacifisme, doncs, se'ns relaciona en el món a l'inrevés de l'estat espanyol, se'ns relaciona amb actes doncs, tan revolucions com els que se va patir a Catalunya en 17 anys. No? Per tant, sembla que en el món a l'inrevés de l'estat espanyol tot va per a desacreditar tota opció política que es desvia de l'única versió oficial, que és una verda típica. Ens acusen d'autoritaris, de feixistes, i d'antidemocràtics. Però nosaltres ens preguntem, hi ha millor manera de resoldre un conflicte polític que donar el poder de decisió a la ciutadania? Hi ha res més democràtic que això? Hi ha res més pacífic que això? Ells, els que es plenen la boca parlant de democràcia i de pau, se'ls acudeix alguna manera millor de resoldre aquest conflicte polític? Si hi ha una part notòria de Catalunya que no vol formar part d'Espanya i vol crear un estat propi, quina manera més democràtica i pacífica pot haver de resoldre aquest conflicte si no és mitjançant una consulta ciutadana? Què pot haver més legítim que voler trencar amb el règim del 78? Un estat en el que dia a dia ens demostra la seva gran dèficit democràtic. Per tot allò dit, creiem que el procés que se'ns tira endavant serà un procés dur, no hem de dir de por, perquè hem demostrat que som una societat que no té por, o que esperem que així ho siga, és a dir, però alhora pensem que és un procés molt il·lusionador, perquè què pot ser més esperançador i més il·lusionador
que la creació d'un estat nou en el qual tot està ben fet i tot és possible, no? I que per tant el poder construir doncs, mirant per primera vegada potser els interessos de les classes populars, i això sí, sempre quan la societat s'involucra, òbviament, en aquest procés constituent. No? És per això que des de la CUP diem sí a la independència i diem que volem crear un estat capaç de tenir una societat amb igualtat de drets i oportunitats i on la riquesa que genera el país estigui ben repartida. Diem sí a la independència perquè volem un estat que estime les seves dones i que faça de la lluita per acabar amb el sistema patriarcal i les seves violències la seva bandera, capaç d'educar-nos a persones i no a gèneres, identitats diverses, sense errors ni imposicions. Un estat que no deixa lloc als assassinats ni a les violacions, a les discriminacions, ni a les desigualtats. Un estat de persones. Un estat on la convivència cultural i la cohesió social sigui una veritable prioritat, sense desigualtats ni exclusions, des del respecte i la tolerància per la diversitat, però també des del convenciment i el respecte per als drets humans. Perquè mai més hi ha espai un 17 d'agost, ni tampoc hi ha espai per al racisme. Un estat on les armes no siguen negoci, que no participi de les guerres que expolien els béns als altres pobles. Un estat on la seva economia no se visca la lògica destructiva del capitalisme, on posar en valor, per exemple, el sector primari, apostant per una economia de proximitat i sostenible també en el medi ambient. Un estat que també defensa el nostre territori, que defensa els nostres rius, que treballi amb un model territorial descentralitzat. Un estat que faci viable la vida a les Terres de l'Ebre i on els nostres joves no hagin de marxar forçats per l'atur i per la manca de perspectives. Per tant, la creació d'un estat nou, amb una societat mobilitzada en aquest procés constituent que volem començar, és un projecte il·lusionador, en el que tenim molt a guanyar, perquè nosaltres considerem que si volem viure dignament hem de prendre partit i per tant considerem que per aconseguir això doncs apostem per aquí. Gràcies. Per la CUP al Parlament de Tarragona i que ell parlarà una mica.